de bohemia y de ilusión. No quiero vivir, no me pidas que me calle. Lo que siento, que mi amor es una herida, no encuentro la explicación, solo la desilusión. El que más fue un suceso. Noche de bohemia, Madrid. Vosaltres han participat a totes les edicions de la Fira Equivatea. Moltíssima gent, com pots veure, un grup musical espectacular i una gran oportunitat per a presentar els nous vins i nous anyades aquí al celler. Més que un benefici, potser no és una fira professional, és una fira de poble, però sobretot és participar, fer festa al poble de Batea i és una gran ocasió per a presentar alguna nova anyada o precisament nosaltres avui estem presentant un nou vi, que és una garnatxa peluda, que és la primera vegada que presentem una garnatxa peluda, un negre molt afruitat, molt golós, estil un Pinot Noir francès, però amb garnatxa peluda, que és una varietat autòctona d'aquí de la zona, i doncs, en aquesta fira l'hem presentat avui aquí. No, bé, jo crec que més o menys estem igual que tots els anys. La gent ara, quan va caient el sol, no? Marxa del motocross, perquè ja es comença a acabar i ve cap aquí. I bueno, ara ja estem arribant quasi al tope, no? de gent que esperam, però vull dir, igual que tots els anys, bona assistència. Bé, novetats sempre en tenim, perquè en el vi tots els anys hi ha novetats, no? Quan ve una campanya nova, traus un vi nou i, per tant, sempre és una novetat. Sí que ara ja estem a finalitzar la nova campanya, que la passada, no? Perquè ara en pocs dies ens posarem a bremar, però bueno, sempre hi ha gent que algun vi no ha provat de l'última campanya i té l'oportunitat ara de saborir-ho. I estem aquí a la Fira del Vi, un altre any més, per donar a conèixer una mica el nom, va començar amb el dia fa poc, i ensenyar a la gent el nostre producte. Aquest any està molt bé, això està molt ple, hi ha molta gent, molt ambient, la gent ve quin ganes de veure, passar-s'ho bé, de disfrutar i conèixer cellers, que és el fi al cap perquè es fa esta fira. I la gent omple i dona molt ambient,
i la gent s'ho passa molt bé, que això és important. L'any passat sí que hi havia una miqueta menys gent, van tardar més a vindre, perquè fan motocross allà baix, però aquest any s'acaben més pront, suposo, i s'ha omplit de gent, la gent s'ho passa molt bé, i això, vulguis o no, és una cosa que alegre. Bueno, hi ha molta gent que no et coneix, que ve aquí, prova els vins, explica una mica, els agraden, i pues, indirectament té benefici, perquè pues, t'acaben comprant vi a tu, volen fer visites al celler, i ja no solo a tu el propi celler, sinó tota la comarca en general. La pròpia DO se beneficia d'aquestes petites fires que es van fent, tant a Batea com a Gandesa i altres llocs, la gent s'ha beneficiat molt, perquè la gent dona a conèixer el seu celler i dona més renom a la comarca, podríem dir. En principi ja es pot veure, no? Estan molt animades, de fet ahir van fer l'antiprespa, avui és la prespa encara, hasta esta nit no se fa l'acte de les pubilles, la proclamació de la Reina del Vi, que és el dia de, que es fa el pregó o el discurs de l'alcalde, és de sentit, la veritat és que hi ha moltíssima gent, sols em cal veure ara que hi ha dos actes a la vegada que estan fent el motocross i a més estan fent-se aquí la Festa del Vi i la veritat és que hi ha moltíssima gent i quan pugen tots els del motocross que s'haurà acabat, pues a la plaça, i és molt gran, no sé què cabrà. Hi ha els nois i noies que han de fer de pubilles, a Reina del Vi i a Lleus i això, pues, bueno, lògicament és una gran il·lusió per ells. Cada any se repeteix exactament igual. Són gent jove, molt jove, estan encara començant la vida, no?, en aquest sentit, i estan veient la festa, pues, molt gran. I a més, tothom se sent molt batear i les festes majors de Batea, pues, lògicament pels bateans només n'hi ha unes, no? I per tant, pues, bueno, molt contents, pensant que estarà molt animat, fa molt bon dia, fa inclús calor, no fa gens de vent, i la veritat és que pensem que serà una nit d'estes que se poden recordar durant els anys. El que passa és que estem al preàmbul de la brema, i la brema pues, tampoc no pinta gaire bé perquè hi ha molta sequera. Bueno, la veritat és que Batea, en aquestes fetges, pues, bueno, és evident que ve gent de tota Catalunya, i també d'aquí de baix de l'Aragó, no? Però bueno, la veritat és que és això, sempre és així, són les festes que la comarca, pues, bueno, jo crec que marquen un abans després, de fet som el segon poble més gran de la comarca i a més en vi som un referent, per tant, a lo que és la Festa del Vi, a tots els actes que fem per a potenciar el vi i el producte del raïm i tot això, pues, la veritat és que sempre estan molt concorreguts i per tant, pues, bueno, la veritat és que estem molt contents que vinguin de Catalunya i que serveixin per a fer festa, fer poble i a la vegada fer promoció dels nostres vins. Que durant molts anys vam fer fèiem les curses de motocross. L'any passat, encara hem estat uns anys que no en fèiem, l'any passat ja la vam recuperar i la veritat és que és un poble que els agrada, que agrada molt tot això i a més no només al poble sinó a la comarca, les comarques veïnes també de l'Aragó i sempre sol vindre moltíssima gent. La gent que, com he dit abans, primer van al motocross, encara van a la Festa del Vi, encara se queden a sopar per aquí pels bars i encara pues, bueno, venen els actes que fem al carrer de la proclamació de festes i la festa que fem per la nit. La veritat és que totes al carrer són festes al carrer, totes són gratuïtes i la veritat és que són molt participades, hi ha moltíssima gent i moltíssima gent de tot arreu. S'ha de vindre perquè tens la diversió assegurada. Ho tens tota la festa al carrer, totes les patrocinades al carrer, fem moltes activitats per gent gran, per gent jove, per xiquets, per tothom, tot això tot és gratuït a tothom i per tant si ho vols passar molt bé, doncs vine a Batea, beuràs vi, estaràs amb la gent i a més ho passaràs. Doncs jo crec que excel·lentment bé i per tant jo per mi crec que un bon consell és que vinguin a Batea a passar molt bé. Cada momentito que tú me...
que me hace falta. Por si el tiempo me arrastra a playas desiertas. Hago pájaros de barro y los echo a volar. Sobra, nunca fue compartir, sino más de ti. Después de ti no hay.